benvolgudes i ben trobats. Soc en Ramon Riera, això és el Buidac de Memòries i com podeu veure no vaig aprofitar la moratòria del president Pedro el Cruel a les perruqueries. Dit això, veient que el confinament va una mica per llarg, he tingut la idea de, per tots aquells que us esteu avorrint que a la nostra casa o aquells que torneu fets caldo de la feina, per tal de sortir una mica del monotema, doncs oferir petits episodis de petites píndoles històriques de, no sé, 10 minuts, un quart d'hora, sigui sobre episodis que siguin interessants o que tinguin un cert suc de la història dels catalans, sigui sobre certs personatges o conceptes una mica que requereixin una mica de pensament crític, no? Així, d'una banda, podrem aprendre coses noves i de l'altra, com deia abans, ens apartarem una mica del monotema, no? Com funcionarà la cosa? En principi, aquestes píndoles al balcó, que en direm, sortirien cada matí. Llavors, la idea és que hi hagi una mica d'interacció amb vosaltres, per tant, si podeu anar deixant comentaris aquí, a baix del post, si hi ha algun tema que us interessés especialment, com deia, algun personatge, alguna cosa que no heu acabat d'entendre bé, jo què sé, qualsevol dubte, qualsevol història que se us acudeixi i el que jo arribi, evidentment, doncs aniré fent aquests petits lliuraments. Si tingués prou èxit, inclús podríem fer algun directe per YouTube o per Facebook, no? Dir-vos també, com a Buidac de Memòries, que hem obert canal a Instagram, alhora que el nostre canal de YouTube ja hem passat el centenar de seguidors, que és una cosa a agrair. També informar-vos que el canal de YouTube el canviaré una mica, li donaré una mica més de dinàmica, perquè té un material que està molt bé. Són els que porteu aquí més temps, són aquells dos documentaris que vam fer en coproducció amb la Noia del Bombo, sobre el mot catalano-aragonesa, i l'altre era una mica sobre una mena d'escrit superfatxa contra els catalans. Si aneu al nostre canal de YouTube el podreu veure, si no suposo que també l'anirem compartint properament una altra vegada, perquè de fet des del moment en què es van publicar gairebé que hem doblat de seguidors, per tant hi haurà molta gent que heu arribat aquí que encara no vau tenir ocasió de veure-ho. Doncs això, res més, ja ho sabeu, si us sembla bé la idea, feu like, poseu el ditet, el somriure, el que us surti d'on sigui que surti. Si teniu idees, sisplau, seran superbenvingudes, les apunteu aquí baix. Si no heu fet like a la pàgina, si no heu fet m'agrada, doncs feu-ho, perquè així anireu rebent cada vegada que surtin aquests posts. I compartiu amb la gent i així estarem tots una mica entretinguts, no? Vinga, fins demà! Ens mirem la tele com si fos aigua glaçada, les finestres, les parets, les portes, la teulada. 7.000 anys d'història humana resumits en un principi, la vergonya ens embolcalla, esperem que ens